si venen i m'estudia això, què? Doncs no m'interessa. M'interessa doncs, mil raons, o sí, o m'interessa recuperar el funcionament de la mina, o el que queda de la mina. I això només passa si hi ha una figura que la té catalogada, com a mínim, perquè si no, a vegades la tornen a l'Ajuntament. Ah, no, la mina. Sí, bueno, perquè tu estaves allí i l'has vist, però si no hi és, és que és molt complicat. I a més s'ha de fer un mal. Les mines treballen amb xarxa, no només n'hi ha una, hem explicat una per, com a exemple, però és una xarxa. Són independents de l'altra, però és un fet del territori que s'ha de treballar conjuntament i per la decisió, bueno, pensem, eh? Per la decisió que toca, quan toca, i les decisions seran diferents en un cas del món. Sí, en aquest cas de la protecció, a més, jo crec que s'han d'explorar vies, perquè una cosa és que tu diguis un ajuntament, el de Sant Lluís o el de Sant Feliu, el que sigui, que declari bé fill, per exemple, bé cultural d'interès local, una mina o tota la xarxa de mines. Aquesta és una via. Però, per exemple, per la via de que la gent ho declari patrimoni etnològic, perquè és que realment hi ha una coneixença de tècniques, saps? Tot unes maneres de fer, de captació de l'aigua, de circulació de l'aigua, de factura de les galeries. Clar, tot aquest tema, un exemple molt clar, i no és de patrimoni etnològic de la Generalitat, sinó de l'UNESCO, és el tema de la pedra seca. La pedra seca no està protegida, però la tècnica de la pedra, de construcció amb pedra seca sí que està protegida. I això permet protegir alguns elements perquè són expressió de la tècnica de construcció, m'explico. Llavors, jo crec que són vies que s'haurien d'analitzar, perquè realment és tot un fenomen, eh? El de les mines. Sí, també, sí. I pensem que és el que és, eh? No, és el que és. I el patrimoni ha de ser una cosa que assumi, no que resti o que sigui un impediment. Això, en cada cas, s'hauria de veure. Si es poden aprofitar l'aigua per a aquestes mines cantades que s'estan reconstruint o no sé. Bueno, el que és important, a part que sigui atalogat, és que torni a fer l'ús que feia abans. Clar, l'ús és molt important. La recuperació de l'agricultura mencionada, on després de les que hi ha és l'accés a l'aigua. Per tant, reaprofitar la infraestructura construïda per tornar a tenir aquest ús és molt important. Sí, hi ha formats. I ara, clar, la posada a punt d'una mina, doncs és una muntanya, però en un moment en el qual fas un manteniment era molt potent, recuperes seccions, recuperes la geologia, aleshores el manteniment ja serà molt poc. Per exemple, 50 anys després, aquestes formatacions, quan va veure el masover de la salut, va dir, perquè a més les portaven impreses, les fotos, quan a la realitat les portaven impreses. Va dir, esto es muy bonito. Però esto va fer que la vida no funcioni. I que picava allà que tenia el pare al damunt. Clar, falta manteniment. I bueno, amb el Ramon ho hem vist. Tenia 300 subsides i vam dir, bueno, venim un dia i te les traiem. Vam treure les dues primeres perquè era una subsida més recent. La tercera, que era una subsida que ja feia temps que estava, compressionada com si fos una roca, picant, acollint els cabassos, anant així per la secció de la galeria amb 40 quilos, sobre la fora, tornar a entrar, i van passar les hores. I vam perdre via. Però clar, això ho fem nosaltres tres i una cosa, però fa un equip i és una altra. Clar, fa un equip amb una cosa de l'antre. A més, avui en dia, que hi ha nenes. Bueno, i pots obrir pous, perquè pots obrir pous, baixar, i tornar a tapar. Una mica... Clar, nosaltres això ho estem fent sense cap tipus de pressupost, està clar. Sí, clar, estem podant la feina i el coneixement i passar això. Llavors, si d'aquesta passió per l'entorn, pel patrimoni i també per les pèries, doncs pot ajudar a que les coses funcionin. Però a mi no té sentit de les mines, i només de les mines, de l'aigua, de les dues que hem dit, doncs està molt millor. També per animar-vos, per anar a un llibre que avui heu fet, publicar, no? A vegades petites publicacions locals també animen. Aquí Sant Feliu, nosaltres som nouvinguts, no? Però hi ha molta gent que es veu millor, no?
jo sí que s'animaria, llavors, més subvencions o més concentracions, jo què sé. Ho animo a publicar, encara que sigui per ell. Les publicacions són molt importants perquè avui hi ha una capçalera de llibre que hi va fer amb els seus col·legues de les anys l'any 92, no? Era? Sí. Clar, jo ho sé més que tu, imagina't. Clar, perquè llibres com aquests no n'hi ha enlloc, que és un llibre excepcional. I no hi ha les topos allà, però les teniu. Les tenim. I a Rotring, segurament. Sí. Ai, clar, fa anys. Tenim, diguéssim, la xarxa en el mapa desplegable de darrere. Sí. Aquest mapa de la xarxa ens l'han fusillat després a empreses, que són que ho posen per tot. Però vull dir que al final tenir un llibre està molt bé perquè generes precedent de les coses, explica les coses i és molt important. Però l'any 92, el 2022, l'any prou rodó, han passat molts anys i l'estat de les vides dels anys són pitjor perquè el temps passa, anem com si ho heu vist, que anem contra rellotge, o sigui, el temps va passant, i arribarà un moment que el temps haurà passat molt. Però els anys durs, el grup de l'espeleologia, dones hores i hores, i té patir la família, encara no hi ha. Com les famílies militars. Un detall que deia en Jaume, de la degradació progressiva, és que sectors que nosaltres havíem fotografiat, ara ja de gran i tot entendrà, i no puc accedir. Hi ha les congressions, hi ha coses, s'ha tallat, es van degradant, eh? Perquè no tenim moltes hores, però després la feina va quedar limitada. Hem dit, hem dibuixat, i no donarem més. No donarem més perquè té riscos. Té riscos. Estan bé, però hi ha punts concrets que... Això és ficat i després com surt. Bueno, per això hi ha una fora una mica d'aïda. Sempre hi ha una fora, per això. I l'avisem, eh? Sí. 3 hores. Aquí tot ara no surt. Com a l'Espelio, no? L'Espelio, quan fa l'Espelio, et dius, entro en aquest terreny, 10 hores. 15 hores no m'ha sortit, no m'ha ensenyat la vida, ja que vagi trucant. També cal dir que, com és sempre de nit a dir, no t'ha tardat el temps i l'has fet i no estic, és a les 8 ja. I arribar a casa a les 10 per sopar. Alguna pregunta més o tanquem aquí? Així com a últim apunt, ja que ningú té cap més pregunta, així com a forma curiosa, ja que parlem de tema manteniment. El dels pous és això, hi ha les entrades principals, perquè abans no ho he dit, hi ha les entrades principals i hi ha els pous, que estan tancats amb una columna de terra a sobre. La columna aquesta, o sigui, aquests pous, de normal no s'obrien, simplement s'obrien si hi ha una sortida molt gran que hauries de fer un gran esforç per arribar fins a la sortida més pròxima. Per saber com es feia, es pujava pel pou per dintre, es ficava una pedra per dins, hi havia una altra fora escoltant, i allà on escoltava més, començaven a foradar, arribaven al pou, les protegien, i llavors muntaven el que és, bueno, el que és el pou per començar a treure terra. Així com a cosa curiosa. I bueno, també com heu observat, abans aquí a sobre el mapa parlàvem de metres, de quilòmetres, i com heu vist, al final quan estàs dintre la mina, ells parlaven de temps, doncs, tardo X temps, per fer-la o per recórrer-la, així com a punt, així, curiós. Agrair a la gent que ens ha ajudat, a la gent del territori, a Ramon, al Manuel de la Salut, que no el veig cap aquí, al Marc Vius, també, que li hem fet com a... Si totes aquestes vides, trobades, informacions, és realment les nostres pistes. Nostres pistes, perquè no hi ha, o sigui, tu vas a l'arxiu i no hi ha informació. Hi ha plets, però no hi ha informació, la informació és tota de camp. Això, tot el coneixement que pugui haver-hi, doncs el meu guai un llibre, doncs sí que és important per nosaltres, molt important. Perquè és la manera que tenim de seguir.
Hi ha una pregunta. Hi ha alguna manera, no, no per la meva part, però per altra gent, de que se'n pugui contactar si algú té informació? Vull dir, sí, els correus. Sí, no, no ho dic per mi, però... Sí, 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 més o menys qui aquí ens coneix algun de nosaltres, pot contactar o si no... Home, jo... Sí, hi ha algú que ens coneix, però... Jo puc donar el correu electrònic, per exemple. Ara que esteu aquí, esteu a l'arxiu, l'arxiu ens coneix, vull dir, envieu un correu a l'arxiu, i ells se'n podrien posar en contacte amb vosaltres. Ara sí, si fas alguna sortida més, perquè ja vam fer una. El problema és que són molt poques gent els que poden fer una sortida, perquè clar, són pocs els que entren. Molts els que esperen, i clar, si no estan molt llarg, molt llarg, si més de... Quan, 10, 10 persones. 10, 12. Per, érem 15, ja es va fer més llarg. Sí. I tenim una llista d'espera, i ara jo li deia amb ell, podeu fer un altre cop. El tema de la mort, per part nostra... podem fer-la, però tenim aquesta llista bastant llarga, llarga, eh? Bueno, però podem fer-la, cada dos mesos tenim. Que passa?